dia a tothom. Benvinguts un dia més a l'Agència Catalana de Notícies. Us donem la benvinguda a tots els periodistes que seguiu la campanya del candidat que avui ens acompanya. És el tercer que ens visita amb aquesta campanya electoral per les eleccions del 20 de desembre. És el líder i cap de llista per Barcelona d'Unió, el senyor Josep Antoni Duran i Lleida, al qual també saludem i li donem les gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Bé, aquesta és una trobada, la de l'Agència Catalana de Notícies, en la qual convidem el candidat que parli d'aquell tema que consideri més oportú dintre de la campanya que estem vivint. Avui, precisament, traspassem l'equador de la campanya. Per tant, jo d'entrada li demanaria que em fes una valoració de com està vivint des d'Unió vostè aquesta campanya electoral i en paral·lel al que s'està produint, no? Que són aquestes negociacions entre Junts pel Sí i la CUP de cara a formar un govern per Catalunya. Per tant, d'entrada, aquest doble sentit. Valoració de la campanya i el que està passant amb aquestes negociacions per formar govern a Catalunya. Moltes gràcies a l'Agència CN per convidar-me a aquesta roda de premsa, a vostès per la seva participació. Bé, visco aquests primers 8 dies de campanya electoral amb la convicció de que encara hi ha molts ciutadans que estan per decidir el seu vot i amb la voluntat d'intentar i haver-ho fet ja al llarg d'aquests primers dies de campanya i acabar d'arrodonir-ho al llarg dels dies que ens resta, d'intentar que part d'aquests indecisos votin a Unió. I de manera molt particular el votant del catalanisme polític que existeix a Catalunya, de l'espai de centre moderat, persones que varen votar a Junts pel Sí el 27 de setembre, que no es varen equivocar, que volien certament donar força, una part d'ells, atenció, volien donar força al president Mas per negociar i que ara es veuen enganyats perquè no és la negociació del pacte, sinó en tot cas la ruptura. Una campanya electoral, en la seva primera part, en la que hem fet uns quants debats, en la que he intentat explicar i precisament dirigint-me a aquestes persones les raons per les quals creiem que tenim les millors solucions, i que en el context de la mateixa, és veritat, com vostè assenyala en la segona part de la pregunta, té un paper molt rellevant el fet que després pràcticament de 2 mesos i mig d'eleccions a Catalunya no hi hagi encara un govern, però el que és més important i més greu al meu entendre és que es vulgui ocultar que de fet ja existeix un pacte entre Convergència i la CUP i que el que no es vol, el qual considero és un frau electoral, explicar l'abast del mateix a la ciutadania. Jo vull que s'expliquin els continguts d'aquests pactes. Aquest matí el senyor Homs augurava un acord amb la CUP que ens deixaria tots amb un pam de nassos. Doncs jo crec que el democràtic el transparent és explicar, si ens ha de deixar amb un pam de nassos, que ens hi quedem abans del dia 20 de desembre i no en posterioritat, perquè no fer-ho, a banda de ser un exercici que va en contra de la transparència que exigeix la construcció d'aquest estat nou, no fer-ho també, com ja he dit abans, és per mi un clar frau electoral. Jo tinc dret com a ciutadà, no com a candidat, perquè estem parlant del futur govern de Catalunya, per tant de tots els catalans, hagin votat a l'opció política que hagin votat, tinc el dret a saber quins són els continguts que s'han pactat, que és el que permet dir el president Mas, el que va dir ahir a una televisió, 8TV, que és el que li permet al senyor Homs fer aquest tipus d'afirmació. Tinc dret a saber per què ara es diu que s'acceptaran determinades polítiques socials i quan Unió estava en el govern se'ns deia que no eren possibles perquè no hi havia recursos, perquè els criteris d'economia i finances que enteníem eren que no es podia aprofundir en el dèficit. Tinc dret a saber si és veritat o no és veritat que aquests acords, aquestes negociacions, això que ens deixarà amb un pam de nassos, comporta la suspensió de projectes d'inversió a Catalunya, comporta la suspensió, com s'ha anunciat també, perquè estava disposat Junts pel Sí a concedir-ho a la CUP, de la fi dels concerts a les escoles diferenciades, com un possible primer pas d'acabar amb els concerts a les escoles en general. Per tant, tinc dret a demanar que s'expliqui i que el no fer-ho és no només una manca de transparència, sinó és un frau i és d'una extremíssima gravetat en vigílies d'unes eleccions com les que tenim per diumenge vinent el dia 20 de desembre. Aquesta és la resposta i les reflexions que em suggereix aquesta doble pregunta que em formula el director de l'agència. Molt bé. Segurament hi haurà més preguntes per part d'aquí els assistents, que prego ja que adrecin al senyor Duran i Lleida. Seguint el fil del que comentava ara, no sé
qual va anar desgranant una mica una per una les mesures del pla de xoc que proposava Junts pel Sí i va dir que bona part d'elles ja s'estaven implementant, ja s'estaven pagant i que a mesura que s'anessin tenint diners s'anirien implementant cada vegada més. I en aquest sentit que no sé si li són suficients aquestes explicacions de com s'anirà pagant aquest pla de xoc. I d'altra banda també relacionat amb Mas, ahir un dels titulars diguéssim que els periodistes hem destacat és que no es retira, el motiu de per què no retira perquè diu que retirar-se seria atorgar a la CUP la direcció del procés. Confesso no veure el programa d'ahir, alguns dels seus companys saben que estava tornant de Lleida i per tant no vaig tenir oportunitat de veure aquesta entrevista del president Mas, he llegit per tant el que en diuen els mitjans de comunicació i res més, però jo crec que això és tirar pilotes fora, no? Si realment ens ha de deixar amb un pam de nassos aquest acord de la CUP amb Convergència o de la CUP amb Junts pel Sí, és convenient que l'explicació sigui més profunda, perquè evidentment no em deixa amb un pam de nassos dir no, això ja s'està fent i per tant es farà amb el temps. Això és purament vaguetat, això és tirar pilotes fora. Per tant, jo demano explicacions reals. No demano que es continuï embaucant a la ciutadania. S'està embaucant a la ciutadania, s'està enganyant a la ciutadania. Jo demano la veritat. I en quant a la segona de la formulació que vostè fa la pregunta, jo en discrepo molt respectuosament. No és que el president Mas hagi de continuar per impedir que el procés estigui en mans de la CUP. És que el procés ja està en mans de la CUP. És que el procés ja està en mans de la CUP des del mateix 9 de novembre amb la declaració que aprova el Parlament de Catalunya, que redacten dues persones, una de Convergència i una de la CUP, però que aproven, òbviament amb el consentiment del president Mas i dels dirigents dels altres partits que donen suport, Convergència, Esquerra i la CUP, aproven allò que és una manca de respecte al principi de legalitat, allò que no sé si aconsegueix desconnectar-nos amb Espanya, però sí aconsegueix desconnectar-nos amb Europa i que consagren també amb aquella declaració, el que posa de relleu està en mans de la CUP, és la inseguretat jurídica i, per tant, l'antídot que necessita qualsevol país, que és el de la seguretat, tot el contrari, la inseguretat és el que s'instal·la, el que necessita un país políticament per creure en ell és seguretat, el que necessita un país per creure econòmicament en ell perquè s'hi pugui invertir és seguretat. Però no s'acaba aquí la meva reflexió que permet contradir aquesta expressió, aquesta declaració del president Mas i per tant tornar a reiterar que que ja està en mans de la CUP el procés, perquè aquell mateix dia vostè recordarà que es va aprovar una declaració complementària, però al mateix temps aquell dia va ser el pròleg de 2 debats d'investidura i va ser el pròleg de 2 concessions que mai un president de la Generalitat hauria de fer per demanar, per implorar ser investit com a president de la Generalitat. El compartir la presidència de la Generalitat i, en tot cas, l'anunciar com el signe més alarmant d'inestabilitat que al cap d'uns mesos estava disposat a sotmetre's a una moció de confiança de la CUP. Més dependència de la CUP i més evidències de que el procés està en mans de la CUP és difícil trobar-les sense sortir només de l'escenari del Parlament i del dia 9 i del segon dia de debat d'investidura. Sí, la Unió ha proposat la disposició addicional a la Constitució sobre Catalunya, que diu que és una proposta difícil però no impossible, contraposant-ho a la independència que veu impossible. Però ara hi ha una altra proposta per part de Podem sobre el referèndum pactat amb l'Estat sobre el futur de Catalunya. Quina proposta de les dues veu més factible i quina prefereix des de la Unió? Bé, jo preferiria que es pogués fer un referèndum. El que passa és que ja vaig dir-ho ahir, no? Jo no sé quin tipus de referèndum. Està proposant un referèndum legal, pel que entenc, el senyor Iglesias. Si és legal, està proposant un referèndum que prèviament requereix una modificació de l'article 1 i 2 de la Constitució, o no, i per tant la pregunta no és tan clarament independència sí o no, i un referèndum que només tingui com a objectiu i com a subjecte el poble de Catalunya, tot això ho desconec. Ara, l'únic que puc dir és que tant de bo que es contagiessin altres dirigents d'àmbit estatal d'aquesta capacitat o d'aquesta predisposició a sotmetre a referèndum a Catalunya una proposta política. No sé quina és la del senyor Iglesias, en tot cas sí que sé quina és la que Unió vol sotmetre a consulta dels catalans, que és la proposta que vostè ha fet referència en la seva pregunta inicial, que és la disposició catalana a la Constitució, amb el contingut que per no fer-me passat ho faré davant dels electors, però no davant de vostès, seria una falta de respecte, els hi he explicat 100 i una vegada més.
Senyor Duran, i aquesta disposició que proposa Unió, davant de les enquestes que pronostiquen avui mateix una davallada del Partit Socialista, i el prou està és que han hagut de treure en campanya dos expresidents com Felipe González i com José Luis Rodríguez Zapatero, i que sembla dibuixar que a Espanya hi haurà dos partits predominants, que seran el Partit Popular i Ciutadans. Quin partit creu que pot assumir aquesta proposta d'unió? Tots. Primera, quan jo proposo aquesta proposta, aquesta solució, sempre l'acompanyo d'una afirmació i que el camí no és altre que diàleg, pacte i transacció. I sempre hem entès i sempre s'ha d'entendre que per arribar a una transacció segur que al 100% no puc imposar, perquè a més no és la paraula la proposta. I els altres tampoc podran imposar la seva, però dic tots perquè Espanya ha d'afrontar un repte aquesta legislatura i l'ha d'afrontar creant, que és una proposta també d'unió, una ponència en el si de la Comissió Constitucional que abordi aquelles escletxes que presenta aquell pacte de la Constitució i la mateixa Constitució, que presenta el sistema polític. I un dels problemes a resoldre és la qüestió catalana, però no és l'únic. I, per tant, de la mateixa manera que a la transició de la dictadura a la democràcia es va tenir en compte i es va tenir que tenir, i subratllo, que tenir en compte quina era la posició del catalanisme polític, tot i que no era ni de lluny majoritari a Catalunya, ara també s'haurà de tenir en compte. I és un pacte que s'ha de fer entre tots. I és un pacte que, com ja he dit moltes vegades, finalment interessa i obligarà a Espanya i a Catalunya, perquè si no es fa un pacte i no s'arriba a una solució i s'enquista el problema català, s'enquista aquest problema que en Rajoy ja considera espanyol al parlar de la qüestió catalana, ens trobarem amb que hi haurà una inestabilitat política que arrossegarà l'economia i ni el govern espanyol, ni Espanya, ni Catalunya, ni la Unió Europea es poden permetre el luxe d'un país com Espanya o Catalunya, que té un endeutament públic i privat molt elevat, depenent, per tant, dels mercats, que aquí es trobin en el futur la Unió Europea amb una Grècia per una dimensió molt diferent, com és el PIB també d'Espanya en relació al grec. Per tant, estem convençuts que entre tots serà difícil, però és possible. L'altre és molt més difícil i, en qualsevol cas, impossible. I vull dir-li que són molt més importants 2 diputats per arribar a un acord que no pas 7 o 8 per continuar en el desacord. I aquesta és la gran utilitat del vot a Unió. Entenc pel que diu que creu que hi ha un acord de Junts pel Sí i la CUP que no és públic però que ja hi és, i el president Mas ahir a l'entrevista deia que no hi ha acord encara, que hi ha negociació i que quan hi sigui que hi ajudarà. Vostè creu que el fet que s'anunciés abans de les eleccions perjudicaria les files de Convergència i Esquerra si hi hagués un acord amb la CUP? L'esquerra, perdoni. I la segona pregunta, en el cas de la disposició addicional, que veu més possible, entenc, que el referèndum que proposa Pablo Iglesias, que diu que és... He interpretat malament les seves paraules, per la que han fet, no sé. Creu que és més difícil que el referèndum més fàcil o més difícil que el referèndum de Pablo Iglesias, perquè en el cas de Pablo Iglesias, que proposa que es pregunti sobre la independència, diu que no és possible perquè és contrari a l'article 2 de la Constitució de la Sobirania Nacional, i en el cas de la proposta d'Unió entenc que vostè renuncia a reconèixer Catalunya com a nació perquè parlen de realitat nacional i la seva proposta encaixaria amb l'article 2 de la Constitució. No entengui tantes coses, o almenys m'agradaria tenir jo més capacitat perquè a l'hora d'entendre pogués entendre coses diferents. En cap moment he dit no és possible el referèndum del senyor Iglesias. En cap moment. El que he dit, en pregunta d'un company, és que no conec exactament què proposa el senyor Iglesias i que tant de bo les restes contagiessin, que no sé si el senyor Iglesias vol fer un referèndum preguntant sobre la independència i, per tant, canviant o no l'article 1 i 2 de la Constitució, perquè entenc que el senyor Iglesias vol fer un referèndum legal. Per tant, com que no sé exactament ni cap de vostès què proposa, perquè si bé ha parlat de proposar que es voti la independència sí o no, i que ell, a més, no vol que se'n vagi Catalunya d'Espanya, però no sabem exactament què és el que preguntarà i a partir de quins articles de la Constitució o d'una prèvia reforma constitucional, no ho sé. Per tant, és difícil que jo diga que és impossible o que és més difícil del senyor Iglesias. L'únic que he dit és que la nostra proposta està concretada
volem sotmetre a referèndum del poble català, volem sotmetre a consulta del poble català la disposició catalana, el reconeixement català a la Constitució, i en canvi el senyor Iglesias no conec, però no he dit en cap moment que no sigui possible, i no dedueixi d'aquí tantes coses, perquè de cap de les maneres estan a l'esperit ni de les paraules ni de la interpretació de les paraules. Respecte a la primera, és veritat, consti que jo no vaig veure l'entrevista, ho he dit abans, del president Mas, per tant jo estic judicant en funció de lectura de mitjans de comunicació, com tantes altres vegades fem, a risc d'equivocar-nos, no? Però tinc la meva pròpia opinió, havent-la vista i no havent-la vista. El senyor Homs diu que hi haurà un acord, que augura un acord, no? I que ens quedem amb un pam de nassos pel seu contingut. Bé, si augura que hi haurà acord i que ens quedem un pam de nassos, vol dir que coneix els continguts, no? Si coneix els continguts, per poder arribar a qualificar que ens quedarem un pam de nassos, que ens els expliquin abans, perquè és un frau electoral. I clar que sí, d'acord amb la pregunta que vostè formula, crec que perjudica a Convergència. Per això no ho volen explicar. Per això no volen que molts dels seus votants sàpiguen finalment amb qui deixen mans el país. Altra cosa és Esquerra. Esquerra es manifesta, s'ha manifestat, avui ho reitera en una entrevista al diari El Periódico, al cap de llista d'Esquerra Republicana, sentir-se propera als continguts de la CUP. Per tant, no m'estranya que Esquerra pugui acceptar determinades actituds sobre projectes d'inversió o determinades propostes sobre supressió de concerts escolars. No m'estranya d'Esquerra, no li fa mal a Esquerra, és el que sempre ha defensat Esquerra. En canvi, contrasta amb el que sempre ha defensat Convergència. Per això jo demano explicacions a la ciutadania d'aquest contingut tan sorprenent que ens ha de fer quedar amb un pam de nassos. Si s'ha de fer quedar amb un pam de nassos, ja es coneix, per tant, expliquis abans. Perdoni, descarta totalment unes eleccions al març, diríem? No les descarto, el que passa és que no tinc autoritat per saber si hi haurà o no. Pel que veig, si segueixo i m'he de creure i he de donar crèdit a les paraules del candidat de Convergència, doncs com que hi haurà un acord, segurament, perquè ningú ha dit hi ha un acord. El que diem aquí hi ha un acord i està pastelejat i ens l'amaguen som nosaltres, perquè si ho diguessin ells, evidentment ja estarien donant explicacions, però jo intueixo que hi haurà un acord i per tant que segurament no hi haurà eleccions el 15 de març, però quedi clar que cada setmana intuïm coses diferents en funció que diuen coses diferents. Ara em remeto a les darreres declaracions. Creu que un govern com el de Junts pel Sí i la CUP podrà aguantar 18 mesos per fer la legislatura constituent? No, o Junts pel Sí renuncia especialment al partit que significa en aquest sentit, o ha significat fins ara, més llunyania ideològica i econòmica amb els projectes de la CUP, que és el cas de Convergència, o Convergència renuncia definitivament al que és, o no veig un govern estable els propers mesos a Catalunya i, per tant, desgraciadament, torno a veure eleccions anticipades a Catalunya. Però esperem. Mentrestant, ja he dit el que creia que cal dir en aquests moments, que és que se'ns expliquin les coses, que no fer-ho fins després del 20 és un claríssim frau electoral, que si no es vol donar a conèixer és perquè temen que els pot fer perdre vots, però que això és molt legítim des de la perspectiva de partit, però no és legítim des de la perspectiva democràtica i per això porta la qualificació de frau aquesta posició. No ho veu una mica agosarat, senyor Duran i Lleida, dir que probablement hi haurà acord sabent la naturalesa de la CUP? És a dir, jo no dubto que entre els diputats electes i els negociadors de Junts pel Sí pugui haver-hi un principi d'acord, però sabent la naturalesa assembleària de la CUP i les diferents fraccions que no precisament són homogènies, no he vist cap observador polític que s'atreveixi a dir que aquest acord és a tocar. Si s'ha fixat en la resposta a la segona pregunta, jo he dit que no em sento capaç, però veig que tinc més confiança jo amb el senyor Homs que vostè mateix, i veig que aquest dematí és l'Homs qui augura aquest acord. Per tant, jo el que faig cas és el que diu el senyor Homs. Jo en qui tinc confiança és en mi mateix, no amb els polítics. Jo la tinc amb els periodistes. Com a periodista, vostè diu, escolta'm, senyor Duran, no és una mica agosserat, és que jo m'enfio el que suposo que el senyor Homs no ens enganya quan augura un acord amb la CUP al desembre i que ens quedarem un pam de nassos. Si ho diu el candidat de Convergència, que ha tingut un paper rellevant al llarg d'aquests anys com a conseller de Presidència amb tot aquest procés que ha seguit Convergència, jo és a partir de creure en el senyor Homs que dic el que dic.
la preferència meva, tots dos escenaris són dolents, però posats a fer, jo crec que ja quan més aviat millor passi aquest Via Crucis i li donguin al poble l'oportunitat de tornar a decidir. Ja en portem tantes de les eleccions anticipades, ara admeto, per tant, no em quedo només amb aquesta reflexió. Admeto que també és un escenari dolent, però ja ens hi hem portat aquí. Recordi que nosaltres no volíem eleccions anticipades, recordi que nosaltres vam augurar que hi hauria inestabilitat i ingovernabilitat, i recordi que he dit unes 100 vegades que això és l'avançala de la decadència d'un país. Per tant, no m'agrada eleccions anticipades, però tal com estem i amb tanta ocultació, doncs potser seria el més pràctic, però vaja, com que no està en les mans meves, és poc important, perdó, el que jo opini al respecte, és una opinió més. Una pregunta, si cal. Vostè veu desafecció a Catalunya en aquestes eleccions, desencís i més il·lusió a la resta d'Espanya? Doncs no segueixo la resta d'Espanya, però prou feina tinc per seguir la nostra. Per tant, no sé si hi ha més il·lusió. Home, són unes eleccions, ahir ho deia a Lleida i vostè hi era, no? Vull dir, aquí se li acudeix, només se li pot acudir al senyor Mariano Rajoy, eleccions en ple Nadal. Vull dir, ja sé que no són les dates nadalenques més estrictes, 24, 25, 26, però les vigílies sí que hi són. Vull dir, qui no fa un sopar d'empresa fa un sopar d'amics, perquè els de família queden reservats per aquestes dates. Per tant, són dies en què la gent està per altres coses, no? Però il·lusió, la veritat és que no soc capaç de veure si hi ha il·lusió ni a Espanya. Jo crec que també a Catalunya hi ha molt saturament de campanyes electorals, portem una recent, no hi ha govern, ho he dit abans, es fan propostes, vostè em preguntava sobre la proposta de Rajoy, recordi, demà al matí en parlem, no? Es fan propostes en plena campanya electoral per part del govern. Jo ja s'entén que s'han de fer propostes electorals i qui les fa, inclús el govern, les pot fer i diferir del quina ha estat la pràctica, perquè ho pot justificar per raons diferents. Però clar, propostes electoralistes que no s'han parlat en vigílies de la campanya, que no s'han explicat quan s'ha presentat el programa i que surten després en plena campanya electoral, doncs sorprenen, i no sé si això més aviat anima o retira, no? Per cert, no m'ho pregunta, però aprofito la llibertat que em dona l'agència de dir, escolta, si vostè vol dir alguna cosa per valorar aquestes propostes, no? Recordin que el senyor Rajoy fa dues propostes. La primera és dir, escolti'm, anem a donar una quantitat de no pagar IRPF als que tinguin un nou treball. Jo crec que el que s'ha d'incentivar i el que s'ha d'ajudar és el que crea el treball, el lloc de treball, perquè estem enganyant a la gent de dir, miri, el primer treball no pagarà tanta quantitat d'IRPF. Doncs si avui el primer treball normalment arriba a uns euros al mes que ja no necessita ni tan sols fer la declaració de renda i que si la fa està exempta de pagar impost de renda de persones físiques. Per tant, estan presentant una mesura com molt important. A mi el que m'agradaria és que s'incentivés aquell que crea el lloc de treball. Crec que és molt més bona la nostra proposta del pla d'ocupació de primera oportunitat, que diu, escolta, miri, empresari, si vostè contracta un jove d'entre 16 i 25 anys, sàpigui que li pagarem 465 euros al mes. Per tant, una part del salari que vostè li ha de pagar a aquest jove li paguem nosaltres, li paga l'Estat, li subvencionem. Jo crec que és molt més pràctic, molt més eficient. L'altre em sembla que és enganyar la ciutadania. I la segona proposta respecte que un cop jubilat puguis tenir també en aquest sentit un pagament d'IRPF menor, no sé si va per crear feina o si va de cara a les pensions. Si va per crear feina, m'agradaria més, i és la nostra proposta, que s'estimuli l'ocupació d'aquells de 50 anys i més que no tenen feina. Altra cosa és que jo també comparteixi, i vam aprovar fa molt temps a un Congrés d'Unió Democràtica, que qui vulgui i s'hagi jubilat pugui continuar treballant. De fet, això ja és possible. Però si el que es vol amb aquesta proposta és una mesura de pensions, jo demano al PP que torni al Pacte de Toledo. Se n'ha escapat durant tota aquesta darrera legislatura, s'han pres decisions sense consensuar amb la resta de forces polítiques i estem parlant d'una qüestió molt important. Si és que, reitero, perquè no l'acabo d'entendre, aquesta segona mesura va dirigida en l'àmbit d'assegurar pensions i, per tant, més cotitzacions en el futur. Si és en l'àmbit d'assegurar també ocupació, prefereixo, reitero, actuar sobre persones de més de 50 anys que no tenen feina que no pas sobre aquelles que ja la tenen i que poden jubilar-se i acollir-se amb una part del sou i una part de jubilació d'acord amb la legislació actual. Abans de passar a la següent pregunta, agrairia, en nom del senyor Duran i amb el meu propi,
que algun tècnic de la CN ens baixés a l'aire Sí, jo condicionat, estic a les perquè estem mangalades. davant d'una sortida d'aire i ens quedarem absolutament congelats. Si ho poguéssim tancar l'aire condicionat. I ara sí, Sierra. Sí. Vostè sempre diu que no hauria negociat amb la CUP, que Convergència no hauria d'haver entrat a negociar amb la CUP. Es negocia amb la CUP per tal d'aconseguir el que ells creuen que és ara el seu objectiu polític, que és la independència, en aquest cas aquí a Catalunya. Jo li voldria fer un paral·lelisme a Madrid. És a dir, vostè estaria disposat a parlar o fins i tot a negociar amb Podem per tal d'aconseguir un referèndum pactat i les condicions, la pregunta com s'hauria de fer aquest referèndum, tenint en compte que Unió i Podem també són antagònics? No seria la mateixa Sí, clar situació? que sí, però no supeditaria el referèndum als concerts escolars ni a tantes altres coses. He de ser capaç de conciliar una i altra proposta. I, per tant, sí, clar que ho negociaria, clar que ho pactaria, però no perquè tingui un mandat popular en aquest sentit, com fa el president Mas. El president Mas va guanyar les eleccions, la seva opció política, i ningú pot negar, malgrat que a Madrid sovint ho neguen. Aquí va guanyar l'independentisme i per tant s'ha de respectar i tenir en compte aquesta victòria. Però aquesta victòria no permet afirmar, torno a reiterar, però no perquè sigui el Santa Santorum, però perquè és important a efectes de comunitat internacional, l'editorial del Financial Times del 29 de setembre. Sí han guanyat els independentistes, però no tenen una majoria social per plantejar la independència. No hi ha un 50% més 1 per plantejar la independència. Fins i tot, si només hi hagués el 50% més 1 per plantejar la independència, no tindria cap sentit tampoc. Es requereix una majoria més àmplia, molt més àmplia. La independència, si no és acordada amb l'Estat i en tot cas no és avalada per la Unió Europea i per una majoria social important a Catalunya, mai serà viable, mai serà possible. I vostè em posa al mateix sac una qüestió molt diferent de l'altra. Hola, jo li podria preguntar si pogués contestar amb la clau una miqueta més genèrica, perquè és per la pota internacional de la CEN, aleshores és per públic europeu, que potser no està tant ara basat en l'actualitat catalana més propera. En qualsevol cas, què li fa pensar que és possible un pacte amb l'estat espanyol que sigui positiu per a Catalunya després de tantes negatives? I també en relació amb això, qui creu que donaria suport a la seva proposta? Però l'he contestat abans. No massa. Bueno, ha dit en qualsevol cas que sí, que no interessaria perdre un actiu com és Catalunya, però si pogués desenvolupar una miqueta, perquè aquesta vegada sí que s'hauria de poder arribar a aquest pacte quan no s'hi ha arribat en tantes altres ocasions. No m'explico bé avui. No he dit, i si ho he dit no volia dir que no es perdi un actiu com Catalunya. He dit, i repeteixo, que tant el govern espanyol com el govern català han de ser conscients que tenen un endeutament públic, privat, molt i molt important, que depenen dels mercats. I he dit que de no resoldre's la qüestió catalana i, per tant, enquistar-se la solució a la qüestió catalana comportarà una inestabilitat econòmica i comportarà que pateixin la societat espanyola i la catalana. I com que Espanya no és Grècia, que pateixi la Unió Europea. Per tant, el que he parlat, i reitero, és de la necessitat de que hi hagi una resposta política. Per què ara i no abans? Perquè abans hi ha hagut un desencontre total entre uns i els altres. Hem de tornar a recuperar l'esperit de la concòrdia, tornar a recuperar l'esperit del diàleg i del pacte. I és imprescindible, i és necessari, i serà obligatori per uns i pels altres, per Catalunya i per Espanya. I la Unió Europea n'és molt conscient. La Unió Europea mai dirà res, ni privada ni públicament, en favor d'algú que vagi a negociar la independència, que vagi, per tant, a trencar els territoris dels estats membres de la Unió Europea. Quan algú vagi amb alguna proposta, com hi va Unió, que no passi per trencar un territori d'un estat membre de la Unió Europea sap de la necessitat d'arribar a un acord polític per donar sortida, per no trobar-se amb un problema grec, però a l'espanyola, que vol dir amb una dimensió molt més important i molt més greu. En qualsevol cas, ahir el Diplocat va organitzar una conferència a Cracòvia en la qual diversos experts europeus van assegurar que qualsevol procés secessionista a Europa, si es fan garanties democràtiques, acaba sent reconegut i acceptat. Jo no em vull discutir amb Diplocat. En
tot cas els demano que llegeixin el dret internacional, la Carta de Nacions Unides, i que llegeixin els tractats de la Unió Europea i que parlen amb ambaixadors, no cal que vagin a Cracòvia o no sé on ha dit que han fet la conferència. Que parlin amb els ambaixadors dels països, que parlin amb els primers ministres i que escoltin les declaracions i que escoltin les respostes per escrit de la Comissió de la Unió Europea. Per tant, Diplocat que faci el que cregui convenient, però no van per aquí les coses. Jo això també ho he sentit dir abans del 9 de novembre de l'any passat, consulta en la que jo vaig participar, que Europa sortiria si hi havia una majoria i Europa no ha obert la boca en favor del procés català. Per tant, que Catalunya aprengui de la seva pròpia història, que tenim molts antecedents, que hem fet grans evocacions i hem estat socis determinats europeus que després ens han deixat el cul en l'aire enfront de la resta d'Espanya. Per tant, discrepo completament d'aquestes apreciacions. Els recomano un bon llibre, un bon tractat de dret internacional i els recomano una lectura, en aquests senyors, dels tractats de la Unió Europea, que no són res més que un tractat internacional. Un tractat internacional, el principi bàsic del dret internacional és que els drets que dona el tractat internacional se'ls queda a l'estat inicial i no l'estat segregat, i que l'estat segregat ha de demanar la incorporació a tots i cadascun dels estats, i per tant ja sap que hi ha una regla d'unanimitat a la Unió Europea, i per tant també sap quina regla s'exigeix a Nacions Unides. Per tant, de cap de les maneres jo crec que estan prou atinats. Estan, en aquest sentit, buscant de tant en tant un reconeixement, però ningú. L'únic que s'ha pronunciat a Europa ha estat el Parlament de Dinamarca, els únics, i van dir el que van dir, instar el diàleg per arribar a un acord entre el govern espanyol i el govern català. No hi ha hagut altre pronunciament. Perdoni, vostè creu que es podrà instar el diàleg mentre Mariano Rajoy sigui president del govern espanyol, si és que continua sent, i el president Mas sigui president de Catalunya? Jo crec que no es produirà un diàleg, o el diàleg del que s'esperava no serà bilateral. És un diàleg, ho he dit abans, que es produirà en el context del Congrés de Diputats. Estem en una etapa semblant. Ara no es tracta de passar de la dictadura a la democràcia. No és la transició dels anys 70, finals dels 70. Ara és transitar d'un sistema democràtic que està esquerdat, que presenta erosions importants, escletxes importants, entre d'altres el tema territorial i particularment el reconeixement o la manca de reconeixement del fet nacional català i altres conseqüències que se'n desprenen arran d'actuacions del govern central els darrers anys, i és en el context d'aquesta transició, d'aquesta democràcia esquerdada però que ha donat bons rèdits a una democràcia de més qualitat, on caldrà negociar, on caldrà dialogar i on tots haurem d'estar disposats a fer-ho. Dues preguntes. Ja sé que sempre diu que serà fruit del pacte, però de la disposició addicional, quan diu s'ha de sotmetre a consulta a Catalunya, especifiqui amb quina proposta aniran a Madrid amb això. I segona pregunta, si Unió no entra al Congrés dels Diputats, vostè què farà? Crec que ha dit que retiraria, i llavors què passa amb el partit? Perquè si no vaig errada hi ha un congrés a principis d'any que ve. Bien, va errada. Congrés serà quan s'acabin els processos electorals. Imagini's que hi ha eleccions al mes de març, no hi haurà congrés al mes de març. Però de moment, des del febrer o al març, no? No hi ha convocat cap congrés. Toca, bueno, no. Toca el congrés quan toca, quan s'acaben els processos electorals. Per tant, si hi ha un procés electoral, interrompeix el termini per convocar un congrés. L'interrompeix. Vostè sap que en dret civil hi ha causes que interrompeixen la prescripció. Doncs aquí hi ha una causa que interrompeix el mandat i, per tant, l'obligació de convocar un congrés. Per tant, no sé quan hi haurà congrés a Unió Democràtica. Estarà en funció de si hi ha eleccions al mes de març o no. Si no hi ha eleccions al mes de març, el primer semestre, però encara s'ha de convocar, s'haurà de convocar un congrés. La meva decisió ja l'explicaré el dia 20 de desembre. No cal que ara hi aprofundeixi. I la primera pregunta, què és el que volem proposar a consulta? El resultat del pacte. Què és el que nosaltres volem portar en aquest pacte? Quina és la nostra proposta pel pacte? La disposició addicional amb els termes que ja l'he explicada 1001 vegades. Això és el que volem fer. La meva pregunta és si ho volen fer a través d'una reforma de l'Estatut i que es voti a Catalunya. No, de l'Estatut no. O Convocant una consulta, pactant dintre del pacte que proposo per incorporar la disposició addicional, que es faci una consulta a Catalunya per veure si s'accepta o no s'accepta aquest pacte. I la meva primera pregunta no la penso contestar ara. Quina és la primera pregunta? Perdoni. Què farà i No, li he dit que la contestaré el dia 20, sí. Li agraeixo l'interès pel meu futur, però el dia 20 tindrà la resposta. Què més? Alguna pregunta més? El senyor Duran i Lleida.
Doncs vinga. Doncs bé, donem per acabada aquesta compareixença. Senyor Lleida, gràcies per haver-nos acompanyat. Que tingui una bona segona part de campanya. Així esperem. Gràcies una vegada més.